Fer 100 anys és un privilegi a l'abast de molt pocs i a partir d'ara la senyora Magdalena García s'incorpora a aquest grup selecte d'avis centenaris. Per tal de commemorar aquesta xifra única, una comitiva municipal encapçalada per l'alcalde Josep Masdeu li ha lliurat una placa commemorativa amb l'escut de la Selva i un ram de flors en un senzill però emotiu acte a la sala de plens on s'ha homenatjat aquesta salvatana d'adopció. Magdalena García va néixer el 1922 al petit poble de Veiga, prop del municipi de Puebla del Brollón, a la província de Lugo, i no va ser fins al 1992, fa exactament 30 anys, quan es va traslladar a la vila salvatana. La senyora García s'ha caracteritzat per un esperit treballador i constant i inclús ara continua ajudant els seus familiars en tot el que pot. ¿Y qué hago? Pues mucho no. En casa pues ayudo un poco si puedo, o limpiar un poco, o hacer un poco la comida si hace falta, o cosas así. Gran amant també de la música, la senyora Magdalena se sent especialment orgullosa dels seus fills, a qui considera el seu principal suport vital. Preguntada pel secret d'arribar als 100 anys amb tan bona salut, la centenària ho té molt clar. Reservarse mucho del frío, sobre todo en el invierno no pasar mucho frío, y estoy en casa trabajando y hago lo que puedo y lo que nadie me manda a trabajar, pero algo hay que hacer para conservar la salud. La senyora García s'ha acompanyat dels seus familiars més propers en la celebració d'aquest dia únic.